Bon dia a tots. Bon dia a tots, què tal? En primer lloc, gràcies per estar aquí. Gràcies per recolzar este projecte il·lusionant, este projecte valencianista, esta coalició que s'anomena Som Valencians en Moviment. És un projecte que ha nascut principalment per a defendre tots els interessos de la població valenciana i de la societat valenciana de la nostra terra. A la presentació dels candidats en llistes a la Generalitat Valenciana i als Congrés de Diputats. Som Valencians en Moviment està format principalment per un partit que és Cuides, ADUC de Xiva, Silla Ciutadana, Unió i Germania i Som Valencians. En primer lloc parlarà Armando Peris, de Silla Ciutadana. Per favor, Armando. Un aplauso, por favor. En principi, bon dia, valencians. Soc Armando Peris, president de Silla Ciutadana. Avui tenia que estar així, José Manuel, però bueno, ahir el varen intervindre d'una operació i, pobret, gràcies per estar així i fer l'esforç que estàs fent. Bueno, en principi, donar les gràcies a tots els que heu vingut a este acte de presentació de la coalició Som Valencians en Moviment. I això és prova evident de que el valencianisme està viu i que hi ha gent que es preocupa per lo nostre. Gràcies també als companys de coalició que esteu així, companys d'ADUC, de Cuides, de Som, d'Unió i Germania i, com no, dels nostres, de Silla Ciutadana. Gràcies a tots els seus afiliats, simpatitzants i a totes les persones que no han pogut estar així, però que ben segur ompliran les urnes el pròxim dia 28 d'il·lusió, futur i valencianisme. Bueno, al lío, que les gràcies les donem tots. Bueno, que meravellós entorn este, del Cap i Casal, les emblemàtiques torres de Serrans, construïdes per Pere Balaguer i acabades en 1397. I crec, Jaume, que això és un lloc triat a consciència. Una de les dues històries que parla d'aquestes torres, parla la Sosa, que vivia la família Serrans per així, però jo vaig agarrar l'altra, que era en castellà, entrada natural que comunicaba con el Camino Real de Zaragoza y además confluía en este punto también con el Camino Real de Barcelona. Jaume, crec que en part descriu perfectament l'encreuament de camins que ha triat la societat valenciana. I és que estem així ja hem triat comunicar el regne en Europa per Aragó i no per Catalunya. Vaig intentar que la meva experiència siga il·lustrativa de lo que passa a la nostra terra i el per què és necessari un partit valencià i valencianista. Com a càrrec d'un partit orgànic nacional que vaig ser i, a més, assembleista d'este mateix partit, us puc assegurar que totes les decisions que es prenen en les Corts, en la Diputació i en cada poble de la nostra terra passen el filtro de varios oráculos de la verdad. El polític de turno té que dur les mocions que li manen des d'este oráculo y cumplir en lo que le mana el señor del posicionamiento de València, que igualment té que fer cas al que li mana el de Madrid o de Barcelona i que en majoria d'ocasions són temes que per a res solucionen els problemes de la vida dels valencians. Per altra banda, a l'hora de votar qualsevol moció, en estos mateixos llocs que hem anomenat, aquesta mateixa persona, aquest regidor, aquest diputat, toca el partit i este altre, el de posicionaments i el de l'oràculo de la verdad, i allí li diuen
el que se pot votar positivament, negativament, o lo pitjor, abstindre's, vamos, ni xitxa ni llimona, les taronxes, que eren els meus. Res de lo que he dit, en poques ocasions, té en compte les necessitats, les costums, la tradició i la manera de pensar i de ser dels valencians. I este és un argument que seria suficient per a remoure consciències i que es votara en massa són valencians en moviment. Però estos temes de que parlem, els diners, per estos temes dels diners es deixa per a Jaume i companyia, que segurament parlaran millor que jo. Deixeu-me que faci una última reflexió. Estic convençut que el futur del valencianisme està en el municipalisme, anar poble a poble reconquistant el terreny perdut front al pancatalanisme i el mesinfotisme, que dic jo. Una volta vaig veure un dibuix que era molt descriptiu, un dibuix d'un problema que tenim tots els valencians. Un dibuix que deia que n'hi havia 3 tipus de valencians: els valencianistes, els catalanistes i els mesinfots. I esta és una lluita que des de ja hem de tindre. El valencianisme té que tornar a agarrar il·lusió, apartar de la política el pancatalanisme i demostrar al mesinfot que si segueix en aquesta actitud triomfa el pancatalanisme, els interessos partidistes, i perd el valencianisme en lo que això du darrere, que algunes d'aquestes coses hem parlat. Municipalisme és estar al costat de la gent, preocupar-se per els problemes reals dels nostres pobles, cuidar i potenciar la cultura, defendre la tradició, ajudar als que ens necessiten, i això sense dependre de ningú il·luminat dels que hem parlat abans. Sí, l'oràculo i molt menys dels pancatalanistes. Però vos diré que moltes d'aquestes coses no es poden fer sense tindre una financiació justa. Recordeu qui i com es prenen les decisions que hem parlat. I tampoc es poden fer per a que ens beneficien sense tindre representacions en les màximes institucions valencianes, tant valencianes i espanyoles, per supost. I d'això parlaré després i llançaré un repte des d'esta tribuna als meus companys de coalició. Municipalisme per a defendre el valencianisme, que hem parlat abans, valencianisme en tots els àmbits, i per això, a més de formar part d'esta coalició que hem firmat la Declaració de Fidelitat Valencianista, per a defendre el que allí es diu i que ningú tinga ningú dubte de lo que som i de lo que representem. Per acabar el repte, Jaume, que volia llançar-li és que no poden quedar-se en el 28 d'abril. És que no podem parar ahí. Hem d'aconseguir que més partits com el nostre i més grans es sumen a esta coalició. Hem de deixar les xicotetes diferències que puguen haver entre nosaltres i aconseguir el pròxim 26 de mayo el major número de regidors i votos al Regne de València. I ojo, especialment a la Junta Electoral de Zona de València, tindre el major número de regidors i sumar per a la Diputació i aconseguir aquests 40.000 votos aproximadament que ens donarien una representació en la Diputació i que tanta veu ens donaria en aquest lloc on es reparteixen els diners. Repetir l'agraïment a tots, sigam avant en força i en este projecte tan il·lusionant i que ha de ser el principi d'algo més gran. Demanar-vos que transmitau als vostres familiars, amics, veïns, tota la il·lusió que avui tenim i que expliqueu els raonaments a aquestes persones que avui estem fent així. Això ens donarà el triomfo i només així aconseguirem els objectius presents i futur. Gràcies a tots i visca València! Visca!